on, y'all. Then I saw her face. Aquest acolliment és de les coses essencials en el nostre exercici, si és que el volem fer de veritat, de compliment del manament del Senyor d'estimar-nos uns als altres. I una de les maneres d'estimar de debò és acollir a la persona. És acollir-la, primer de tot, amb amor, que és la caritat, en què acollim aquella persona no pel seu nom i cognoms, sinó molt bé, no? El seu nom i cognoms, però que Jesucrist s'hi ha fet present en aquesta persona. Per tant, és a Jesucrist que nosaltres acollim quan acollim una persona. I d'aquí l'exigència que l'acolliment, en primer lloc, sigui amor. Amor sincer, però, esclar, l'amor té molts aspectes. I un de l'aspecte de l'amor és saber-nos perdonar. Un altre aspecte és saber-nos ajudar. Ajudar en tots els aspectes, en l'aspecte, doncs, l'aspecte de, podríem dir, de doctrinal, ajudar a tenir conceptes clars, a saber, doncs, entendre l'Evangeli, no sols ben com una lectura intel·lectualista, sinó com una lectura realment d'aprofundiment del coneixement de Déu i de la inspiració que Déu ens està donant contínuament. Come on, y'all! Then I saw her face. La primera experiència que jo penso va ser la crida a la boca del sacerdoci. Jo era escolar, mai se m'havia ocorregut, ni ningú m'havia mai dit res de ser mossèn. Era acabada la guerra civil espanyola, que va ser el mes d'abril. Jo estava a Aragó amb la meva àvia, etc. I em van venir a buscar la meva mare, i vaig aparèixer aquí a finals d'abril. I vaig entrar a la parròquia de l'Hospitalet, Santa Eulàlia de Mèrida, la que és el centre, i vaig entrar a l'escolar. Encara no sé ben bé per què va anar, però va ser així. I llavors, un bon dia, estan ajudant missa, això ho recordo perfectament, se'm va venir aquest pensament. I per què no podria ser tu de capellà? Mai ningú m'havia dit, ni m'he ofert, de si fer-me capellà, no. Ni cap mossèn, ni cap persona. I aquest pensament em va venir a ajudar a missa. Per què no podria ser tu de capellà? Soc a la por.